qualcuna è kawaii. Ai. Hòstia, és que és molt bo, Hòstia, nena. I van ràpid, Has vist? Per favor. Mira-la, mira-la. Hòstia, Boníssim. Surt així. On és? allà. Allà, a sobre d'allà. És que és molt fort. Molt fort, Ara sortirà cap allà. Mira. Molt bé. Carai, tu. Molt bé. Atlètica i... Sí, Mira, mira. Deu ser més jove. Pot ser, sí. Ui, què dius? Sí, i fa molt ruïna. És que a més, ho sento, però van molt de pressa nedant, Sí, sí, Van més sí. de pressa que jo, Aquesta rasga. Hola! Vull agafar-la. La cua, sí. Ui. Què passa aquí? È che ha fatto una volta solo sulla testa, ho visto? Tu has vist com corren, per això. Una dendea. Bene.